Molt bona tarda, sóc la Saidax i estem aquí en directe amb Facebook Live, que ja us ho vaig dir ahir i avui us ho torno a recordar. Farem una prèvia del que serà el concert de la FNAC que faré el dissabte dia 17 a les 4 i mitja, 4:45. Que ja esteu tots convidats i que espero que aquest vídeo us agradi molt i així tingueu un tastet del que podrà ser el concert de dissabte. Compartiu-lo perquè així més gent pugui veure'l i així ens fareu més al concert de l'Arnac. Faré unes quantes cançons, no ho sé, unes 4-5 cançons, en les quals les aniré explicant una miqueta, d'on ve la cançó, com l'he fet, i us la presentaré, us la cantaré, i així consecutivament en cada cançó, fins que arribem a l'última cançó. Us sembla bé? Començaré amb la cançó de Tomorrow's Monday. Aquesta cançó la vaig composar pensant en la meva actual parella. La cançó tracta d'un equivalent entre el que és el cap de la setmana, que es refereix a monotonia, i el cap de setmana, que seria, es refereix a l'espontaneïtat, a l'eufòria, etc. I el que vinc a dir, en principi, és que no vull que sigui dilluns, perquè no tinc ganes d'entrar en una monotonia. I al final, que el que dic a la cançó és que no m'importa que sigui dilluns o que sigui qualsevol dia de la setmana si aquest dia el passo amb tu. Comencem, doncs. Thank you.
Tomorrow's Monday, que de fet coincideix amb la primera de la cançó la primera cançó del disc, que podeu trobar a Spotify si busqueu Psydax Music, i que també em podreu trobar a les llistes de Cafè i Libros i de Indie Spain. Si em busqueu, trobareu a Cafè i Libros I'm Not, i a Indie Spain trobareu Right Now. La següent cançó que tocaré s'anomena I'm Not. Aquesta cançó va venir de, bueno, una sèrie de un esdeveniment que va haver-hi en la meva vida, en la qual em vaig sentir descrita com per una cosa que jo no era. I qui no moltes vegades ens hem sentit una cosa que no som i que ens agradaria ser com nosaltres mateixos. Doncs I Am Not és una reivindicació de que jo no sóc allò que els altres puguin pensar que jo sóc, sinó que jo sóc qui realment jo vull ser, i vull que em vegin tal com jo vull ser. Doncs aquí teniu I Am Not. That I'm alone, it can seem that I'm exhausted.
la cançó de I'm Not, que la podeu trobar a la llista de Spotify Cafè i Llibres, com us he dit abans. La pròxima cançó que havia pensat fer es diu Right Now. I Right Now la vaig escriure pensant en un moment de la meva vida que era molt feliç i que, en la qual tenia molta eufòria i en la qual estava molt contenta, i que parla del moment actual que el que estic vivint, i que gaudeixo de viure i que no vull que desaparegui i que m'encanta viure'l. Doncs Right Now fa més o menys així. Són en anglès, i una és el bonus track, que és en català, que es diu Tempo. La pròxima cançó que tenia pensat fer és una cançó que vaig composar amb piano i que es diu A Whole Lie. A Whole Lie la vaig composar en un moment de la meva vida que em sentia una mica sola, perduda i enganyada, per això mateix es diu A Whole Lie, i en la qual doncs explico que em sento molt malament, molt enganyada, molt frustrada, sola, però que al final acabo dient que no m'importa aquesta mentida en la que potser he estat vivint, perquè sóc capaç de trencar amb aquesta mentida i amb qualsevol altra cosa que s'interposi en el meu camí i sobrepassar-ho. Thank you.
moltíssimes gràcies per haver passat aquesta estona amb mi. I us recordo que això ha sigut un petit tastet del que podreu trobar el dissabte al concert de la FNAC del Triangle a Barcelona, i que espero que vingueu tots, i que estic molt encantada de que ho hagueu escoltat, aquest vídeo, i que m'encantaria que poguéssiu venir a veure'm, i així us ensenyaré els meus nous discos. Moltes gràcies. Fins una altra!